soc Carla, educadora ambiental de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Avui us vaig explicar la freqüència i l'horari de recollida del sistema porta a porta. Una vegada separem els residus correctament a la nostra casa, anem a consultar quina fracció ens toca treure avui. Recorda que tots els dies pots treure productes d'higiene íntima. Podràs deixar una bolsa damunt del bolet de la fracció que correspon. Els productes d'higiene íntima poden constar de bolquers, compreses o excrements d'animals. El dilluns ens toca treure la resta. El dimarts i el dissabte traurem els envasos i objects. El dimecres, divendres i diumenge traurem l'orgànica. I el dijous traurem el paper i cartó. Recordem que el bolet s'ha de treure a la porta de casa de 8 de la vesprada a 11 de la nit. El vidre no es recull porta a porta. Per això hauràs d'anar al contenidor a depositar-lo. Si tens dubtes, suggeriments o algun tipus d'incidència, contacta l'equip d'Educació Ambiental. Moltes gràcies per tot i la Mancomunitat de la Ribera Alta està a la vostra disposició. Fem-ho bé a Porto!